ara us tocarem Roundtable Rival de la Lindsay Stirling.
l'Albert, l'Aina, la Maria i jo el Glenn i som el grup de Estem d'acord. I ara us tocarem If I Were a Rich Man de Bob and Harmony. Sí?
Bona tarda. En el darrer concert del curs de l'ensemble d'acordions tocarem tres cançons de diferents parts del món. La primera cançó és Itsumo Nando Demo, que és una cançó popular japonesa. Després tocarem el vals oriental rus i per acabar una cançó occitana, que és la polka d'os.
hem convidat amb els alumnes que han començat aquest any i amb l'alumna veterana, l'Alicia, perquè toquin amb nosaltres la darrera cançó que es diu Dia Rector o la bicicleta.
Hola, som els Eswingats i us presentem aquest tema Locked Out of Heaven de Bruno Mars. Ara us presentem el tema Viva la vida de Coldplay. 1, 2, 1, 2, 3 i... Sweet
Aquest tema es diu Hit the Road Jack, de Ray Charles. 1,